Canadiana, de Juan Claudio de Ramón. Chernóbil es una serie de HBO, molt bona. La Carme Chacón. El Nelson Mandela. Perquè tots els nens puguin tenir una escolarització més enllà de les seves capacitats, que sí de qualitat. Ai, m'encanta escoltar la ràdio. Jo faig pilates. Una platja al capvespre. La manera de tomàquet amb un ítol. La Juani de la Fe, las flores azules, de Legas.